És obvi que hi ha moviments avançats amb aquesta línia. Llavors, naturalment, aquesta negociació no me correspon a mi ni dotze, ni participar-hi, ni conèixer-se. Això és una qüestió que és la pròpia Junta Territorial i el grup de regidors, portaveu Julio Martínez, el president territorial, són les persones que han de manejar aquesta situació.